Quarta victòria consecutiva i, a més, remuntant un gol en contra del Gandia, aquest que ha marcat Álvaro Muñoz amb el minut 11. La reacció dels d'Emili Vicente ha estat espectacular, ja que ha arribat a la recta final del partit i en només 3 minuts amb un clar protagonista, Rubén Rayos. Ha transformat un penal en el minut 82 i ha enviat aquesta pilota a l'escaire en el 84. 3 punts per un Lleida que se situa a 4 del play-off.